El club futbol Sala Molins 99 viu en una muntanya russa i després d'aconseguir 4 victòries consecutives, ara ja suma 3 derrotes. L'última contra el Sant Sadurní. No, bueno, sobretot al principi. Crec que hem arribat tard al partit, perquè ens fiquen 3 gols en 7 minuts i aquesta categoria és massa distància. Després competeixes, de fet al partit acabem perdent de 3 gols, però clar, és una diferència massa gran. I és una diferència que neix de no competir bé els primers 7 minuts, en el sentit de finalitzar o de fer faltes a la contra. La clau del partit va estar, possiblement, en el seu inici. Els locals van sortir a la pista desconcentrats, fet que va aprofitar el Sant Sadurní. En pocs minuts, el Sant Sadurní va aconseguir fins a 3 gols. Semblava que el Molins no havia sortit a jugar. Després d'un temps mort d'Àlex Bautista, l'equip molinenc va reaccionar i el partit es va equilibrar. Abans del descans, Karim Benaliti va aconseguir retallar distàncies pel Molins 99. Amb 1-3 a l'electrònic es va arribar a la mitja part. El Molins va sortir bé a la segona i després d'algunes ocasions, Sergi Areny va fer el 2-3. En una sortida de la pilota amb el porter, el Molins va cometre una errada que va ser aprofitada pel Sant Sadurní. Àlex Sánchez Ajo va sorprendre el porter amb un potent xut per tornar a donar-li esperances al Molins 99. Però quan la Sínia començava a creure la remuntada, una bona acció combinativa va significar el 3-5. A més, en una nova errada en la sortida de la pilota, la diferència va tornar a ser de 3 gols. Sí, ells seguien apretant perquè clar, tenien marge al marcador i tenien confiança i volíem sortir amb el porter perquè a vegades hem generat ocasions així, però la veritat és que al fer una errada ja hem dubtat i a la segona potser ha sigut ja més de desconfiança nostra. A partir d'aquí, el Molins 99 es va llançar a l'atac jugant de 5, però no hi havia gaire temps. Primer van marcar els molinencs per fer el 4-6. El Sant Sadurní va fer el 4-7 en una acció on els locals havien reclamat penal just abans i el partit el van sentenciar amb un doble penal. Rubén García encara va tenir temps per fer el definitiu 5-8. Aquesta categoria, al final, si et poses les piles, competeixes, perquè tots els equips tenim conceptes força clars. De fet, tenim una situació o una composició de l'equip molt similar, ells i nosaltres. A l'anada vam guanyar 1-3, patint allà molt, i més la dinàmica, si es porten 23 punts de 30 i nosaltres ja portem 2 derrotes, aquesta és la tercera, i això a vegades et fa dubtar una mica. Hem de seguir treballant, queden encara 8 o 9 jornades i aquest equip ha de fer més puntuació que l'any passat perquè hem treballat i som millor equip. Amb tot, el Molins 99 visitarà el pròxim cap de setmana la pista de l'ex de l'Hospitalet, buscant la regularitat que li està faltant.